un record d'infantes, sempre recordaré la Teresa ballant el vals. Potser fos l'últim fet amb algú que estimés abans que un bombardeig la tornés boja. Tots els xiquets la seguíem i en un solar apartat ens instruïem al seu voltant. Mig descabellonat ens mostrava les cuixes i ens donava lliçons d'anatomia. Ell ens va dir d'on veníem i que els reis de l'Orient no existien ni llops ni esperits. Ens parlava de l'amor com la cosa més bonica i preciosa, sense pecat. Ens ensenya a ballar, a cantar i a estimar, d'això ella era la que més sabia. Amb una floreta al seu cap i un mocador negre al coll i faldes llargues i un cigarret, va ser la riota dels grans i la mestra més volguda dels infants. Ara de gran comprenc tot el que per tu sent i et llença un homenatge als quatre vents. Com record infantesa, sempre et recordaré a tu, Teresa, ballant el vals. Jo vinc d'un silenci antic i molt llarg, de gent que va alçant-se des del fons dels segles, de gent que anomenen classes subalternes. Jo vinc d'un silenci antic i molt llarg. Jo vinc de les places i dels carrers plens, de xiquets que juguen. Mont d'Antoni Miró, en homenatge al gran artista Alcoià. Molt de mitjor del nostre país rar, a guaita nit un solitari fan. El bleix del sofriment el va sotjant, ones endins, alhora foscant. Ell em segueix en l'aspre desconhort de vanament lluitar contra la mort. Les mans amb gruix de cordes m'ha lligat quan als senyors demano llibertat. No puc fer res per ajudar ningú, perquè jo sóc tan desvalgut com tu. Però sense descans, amb viu clamor, em serviran la forma i el color. És un combat que mai no vol repòs, i deixo l'esperit, el moll de l'os. Entona, doncs, un càntic triomfal damunt abismes guardadors del mar. Heu ben guanyat, clars ulls, lluny de cap pesc, tan sols esbatanats a l'aire fresc. I sentiràs com l'ala de cel neix al blau, al nom d'un poble vell, Salvador Espriu. Les coses que li han negat, jo vinc d'un silenci antic i molt llarg. Jo vinc d'un silenci que no és resignat, jo vinc d'un silenci que la gent romprà.